Benvolguts, benvinguts a aquesta nit gèlida de desembre. Avui, els ciutadans d'arreu del país tornem a sortir al carrer per demanar la llibertat de tots els presos polítics. Sortirem al carrer quan calgui, fins que els Jordis, el conseller Forn i el vicepresident Oriol Junqueras tornin a casa. Avui, milers de ciutadans tornem al carrer per dir que els volem lliures. Celebrem la llibertat de les conselleres Bassa i Borràs i dels consellers Mundó, Romeva, Rull i Turull. Ells també han estat injustament privats de llibertat, però, com sabem, no hi són tots. A la plaça dels ajuntaments de tota Catalunya, avui i ara, hi ha concentracions com aquestes, pacífiques, però sobretot democràtiques, que amb fermesa, amb la força i amb el compromís cívic de cadascun de nosaltres, clamem llibertat i plorem democràcia. Cap tribunal convertirà en delinqüents els nostres representants legítims o els líders d'entitats que han promogut, i nosaltres ho sabem, el diàleg i que han organitzat manifestacions multitudinàries que han estat envejades a tota Europa. Han estat manifestacions gegants, molt grans, pacífiques, totes elles pacífiques. Ni l'Audiència Nacional, ni el Tribunal Suprem, ni cap partit corrupte ens els pot tocar. Llibertat, presos polítics!